L'estructura de l'ADN. L'ADN és la molècula portadora de la vida per a la cèl·lula. La podem trobar de forma monocatenària, si consta d'una cadena, o bicatenària, si consta de dues cadenes, en la qual ens centrarem. El descobriment de la seva estructura va ser possible gràcies a les investigacions de Rosalind Franklin i James Watson i Francis Crick, entre altres. Rosalind Franklin era experta en la tècnica per a la determinació de l'estructura de molècules, coneguda com a difracció de rajos X, tècnica amb la qual va aconseguir fotografiar l'ADN cristal·litzat, la coneguda foto 51. Més tard, Watson i Crick, gràcies als descobriments de Franklin, van proposar el model de doble hèlix ADN-B, encara que existissin altres conformacions com la LA o la Z. L'ADN es tracta d'un polímer format per la seqüència de desoxirribonucleòtids, és a dir, de monòmers format per un grup fosfat, una desoxirribosa i una base nitrogenada. Aquesta pot ser adenina, guanina, citosina o timina, i presenta tres nivells. Per una banda, l'estructura primària o primer nivell és la seqüència de desoxirribonucleòtids d'una sola cadena, on a l'extrem 5' de la pentosa s'uneix un grup fosfat i en l'extrem 3' trobem un hidroxil. Aquests extrems s'aniran unint per enllaços fosfodièster. A més, la unió de la pentosa amb les bases nitrogenades es fa mitjançant l'enllaç N-glicosídic. Per altra banda, l'estructura secundària és la disposició en l'espai de dues cadenes de polinucleòtids en doble hèlix, enrotllades al voltant d'un eix imaginari comú a totes dues. Les seues característiques són: el seu enrotllament és dextrogir, cap a la dreta, i plectonèmic. Quan les cadenes se separen en una zona, es provoca superenrotllament en altra. Les dues cadenes són antiparal·leles, amb les bases nitrogenades enfrontades i unides mitjançant ponts d'hidrogen. Les cadenes són complementàries, el que implica que si en una cadena hi ha adenina, en la seva complementària estarà la base nitrogenada timina, i si hi ha guanina, en altra citosina. Entre l'adenina i la timina s'estableixen dos ponts d'hidrogen, i entre la citosina i la guanina, tres. Els plans dels anells de les bases nitrogenades estan disposats perpendicularment a l'eix de l'hèlix. Es poden separar les dues cadenes amb facilitat a causa de la desnaturalització. Presenta un solc major i menor, la volta completa del qual es denomina pas de rosca. Aquesta medís 34 angstroms i conté 10 parells de bases nitrogenades que es troben a una distància de 3,4 angstroms entre elles. Com a resposta al repte de protecció de l'ADN front al medi i d'empaquetament per possibilitar la seva presència en la cèl·lula, sorgeix l'estructura terciària. En aquesta, la fibra d'ADN pot adoptar diferents disposicions en associar-se amb proteïnes nuclears denominades histones, constituint la cromatina. Aquesta s'organitza en filaments amb nucleosomes, octàmers d'histona amb dues voltes de la cadena d'ADN de 10 nanòmetres de diàmetre separats per una distància constant. Al nucli interfàsic, els nucleosomes apareixen enrotllats sobre ells mateixos en una fibra de 30 nanòmetres de diàmetre anomenada solenoide. En la transició al nucli metafàsic, la fibra s'estructura en una sèrie de dominis de 300 nanòmetres denominats bucles, que seguiran compactant-se fins a formar el cromosoma, les cromàtides metafàsiques del qual tindran un grossor aproximat de 700 nanòmetres. Aquest passa per diferents estats de compactació, de solenoide a cromosoma metafàsic, al llarg del cicle cel·lular.